Bona tarda. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir avui. Jo em presento, soc l'Eulàlia Corbella, soc consellera d'aquí del districte de l'Eixample i porto els temes de feminismes i LGTBI i avui estic per presentar, després donem la paraula evidentment a les ponents. I doncs primer lloc, evidentment agrair doncs això, primer a les ponents que estan formant part d'aquest cicle que es va movent per tots els districtes. Aquí a l'Eixample és la tercera sessió que fem. De les taules rodones n'hi havia dues i dels cinefòrums que també n'hi ha dos. Doncs avui ens trobem per parlar de les dones que canvien els barris i la ciutat. Jo crec que estem en un lloc bastant ideal també per parlar d'això. Estem al barri de Sagrada Família, sabem que aquí hi ha molt moviment feminista històricament i en un centre cívic que més o menys és bandera bastant d'aquest moviment, vull dir que estem molt ben ubicades. I per part meva doncs passaré la paraula a la Carme, que és qui moderarà aquesta tarda la taula rodona. I ella, millor, de fet, us presentarà les ponents. Sí, també està bé. Sí, em vols dir tu els noms? Podem dir els noms, i tant. Tindrem a la Rosa Miró, que és membre de la vocalia de dones de l'Associació Veïns del Turó de la Peira. Era, doncs. Clar, si llegeixo els currículums a tothom, potser són molt llargs. No, si dius els noms i després ja... Doncs la Rosa Miró, la Isabel Fernández Delgado i la Sílvia Andaján, que està aquí totes. Moltes gràcies. Pues gràcies. Bona tarda a tothom. Doncs això, aquesta taula rodona va de les dones als barris, com van canviar aquests barris gràcies a la presència de les dones i la ciutat. I el que ens volem plantejar és dir, això va ser als anys 70 o abans, perquè les dones més inquietes a finals del franquisme ja es van començar a moure. Recordeu que Comissions Obreres es va fer públic a mitjans dels 60, cap al fi, una mica després de la segona part dels 60, que també van començar les comissions de barris en aquell moment i que, mica en mica, doncs, això va ser el que després serà les associacions de veïns, però amb tot això es va haver d'esperar que en Franco morís. És a dir, tot això era soterrani, van començar aquestes associacions de veïns que no es deien així, es deien comissions de barri, i també els grups de dones feministes, que també havien començat amb grups diferents d'autoconsciència i de més, i que es va haver d'esperar realment el 75 perquè això pogués sortir a la llum. Va. A nivell del moviment feminista sabeu que la llum sobretot va sortir amb les primeres jornades catalanes de la dona. I això va fer un gran esclat i una gran divulgació d'on ho queden les reivindicacions de les dones. Aquest esclat, no va, per això us he explicat una mica abans, no surt així com un bolet. Aquest esclat i aquestes primeres jornades és perquè hi havia un caliu i hi havia també unes arrels d'aquestes primeres jornades catalanes de la dona que van fer possible que justament fins i tot havent mort el dictador, doncs es va necessitar que la Universitat de Barcelona l'aixoplugués, és a dir, que l'acollís, que van ser a la Universitat de Barcelona, i per altra banda, Nacions Unides. O sigui, no us imagineu que això va ser tan fàcil, ni molt menys. Però en aquestes jornades van venir més de 4.000 dones, una mica s'ha de donar, jo penso, gràcies a la premsa, perquè en aquell moment va fer un gran paper, perquè era tan escandalós el que estava passant allà dintre, és a dir, parlant de sexualitat, parlant del dret al divorci, perquè en aquell moment no hi havia divorci, parlant de, doncs, els problemes que podien tenir les dones de cada avortament, parlant que les dones casades havien de deixar de treballar perquè no estava permès. O sigui, en les desigualtats, evidentment, a tot nivell, i a més, doncs, altres sexualitats, que no eren les del moment autoritzat, lliure maternitat,
i de tot per mi cos. O sigui, tot això que va sortir en aquella època, ara ens sembla que ja és normal i que ja en podem parlar. Però no, en aquell moment era molt diferent. I gràcies a les primeres jornades, aquestes, doncs, van sortir al mateix temps les dones que estaven ja en aquestes comissions de barri i que al mateix temps van formar les vocalies de barri. I això és el tema que avui en parlarem. Parlarem de les vocalies de barri, de com van sortir, què feien i com van canviar realment els barris i la ciutat. Els barris i la ciutat perquè era un moment de gran creixement demogràfic degut a la immigració. És a dir, ens trobàvem també en un moment en què cada vegada hi havia més altres persones que eren d'altres regions de l'estat espanyol. En aquell moment. Avui ens trobem amb un moviment semblant, però d'altres països. I les dones es van cuidar de fer l'acolliment d'aquestes persones que parlaven castellà, no parlaven català, i doncs, de fer realment una convivència social al voltant de les associacions de veïns i de les vocalies de dones. Jo crec que aquest gran paper de les dones doncs, el continuem fent. I és això que ens farà pensar si les vocalies de dones són del passat o si avui els grups de dones, que no tenen per què estar lligades a les associacions de veïns, sinó grups de dones a la ciutat, són encara necessaris o no. Bé, d'això és el que parlarem. I aquesta taula rodona, com veieu, els que veu venir a la primera, doncs ho hem posat així en rodona. En rodona perquè volíem que fos més diàleg entre el públic i la taula, que no hem volgut utilitzar la taula, però jo l'estic utilitzant degut al micro, no és que em doni més importància, sinó que volíem això. És a dir, que nosaltres intentarem doncs, fer preguntes curtes, jo per la meva banda, respostes no massa llargues per part de les ponents i al mateix temps que poguéssiu intervenir. Intervenir quan us sembli que s'han descuidat alguna cosa, que vosaltres teniu una altra experiència, que no és exactament la mateixa, o senzillament que voleu preguntar alguna cosa. O sigui que està obert aquest va i ven i no deixarem el diàleg pel final, com sempre passa, i després ja no hi ha temps o no tenim ganes de preguntar res, senzillament. O sigui que sentiu-vos lliures de preguntar el que us sembli i d'intervenir doncs, quan hagi acabat la resposta, com en tingueu ganes. Jo us presento les tres companyes que són aquí. La Rosa Midó, doncs, als anys 80, quan van començar realment les vocalies, després de les jornades catalanes de la dona, n'hi havia alguna que havia començat abans, de la vocalia del Turó de la Peira, des de la seva creació, i del grup de dones de Nou Barris, del 87 al 98. I des de la dècada dels 80 doncs, treballa amb entitats d'economia social i solidària i actualment pertany a la Comissió Feminista de la COP57. Isabel Fernández Delgado és psicòloga, militant feminista des dels inicis del moviment a Barcelona. Actualment treballa com a psicòloga clínica al programa d'atenció a la salut sexual i reproductiva de Nou Barris i des de la perspectiva de gènere. I Silvian, que va arribar al moviment feminista més tard, doncs perquè, un moment, Silvian, perquè va arribar a Barcelona una mica més tard, no més tard. Ha nascut el G, va estudiar a París, i viu a Barcelona des del 88. És professora de jubilada, professora de voluntari a l'Ateneu de l'Associació de Veïns, membre de la Junta de l'Associació de Veïns de l'Esquerra, no? De l'Esquerra d'Eixample, i guanyadora del primer premi del 25 de novembre contra les violències
a Barcelona amb el projecte Dones d'Enllaç l'any 2005. I és membre, també, i això és molt interessant, de la Junta de la FAP, com vocal de Drets Civils i Dones, i veurem aquest enllaç entre les vocalies que van ser i les vocalies avui, i ella ens podrà fer aquest traspàs. Bé, doncs comencem. Si us sembla, jo faré una primera pregunta a la Rosa, perquè és doncs, una mica la que la Rosa Miró, que va estar al començament del que pot explicar històricament les vocalies de dones. L'Isabel ens parlarà dels plànings i les vocalies, perquè van ser resultat doncs, els centres de plàning de centres de plàning. Ja està. I aquest enllaç que hi va haver, doncs comencem amb això. Rosa? Sí, hola, bona tarda a totes. A veure, la primera referència de vocalies de dones de Barcelona que es té és de 1975, o sigui, abans de les Jornades Catalanes de la Dona. És la primera referència. Penseu que a les primeres Jornades Catalanes ja es va presentar una ponència que es deia Dona i Barris, on plantejava les necessitats de les dones a nivell de la ciutat. O sigui que, com deia la Carme, lo de les vocalies o grups de dones als barris ve de molt lluny. Es formen, sobretot dic vocalies i grups de dones, perquè havien moltes vocalies d'associacions de veïns, però també existien grups independents, diguéssim, de l'associació i que feien actuaven en el barri. És més, algun grup, com el grup de dones Nou Barris, havia estat vocalia de l'Associació de Veïns de Prosperitat i més endavant es va separar i crear el grup de dones Nou Barris com a grup propi. O sigui que sempre ens movem entre o vocalies o grups, però amb una activitat dins del barri i un interès per lo local, diguéssim. Com es van formar? Doncs, sobretot perquè tot un seguit de dones actives, tant associacions de veïns com a centres socials, com a parròquies o com altres nuclis d'activitat dins de, en un barri, sentien que hi havia temes que per ser de dones no es tractaven des del punt de vista veïnal o bé es tractaven des d'una vessant que no ens agradava. No? Això situat en un context que són els anys de 75-80, en un context de la mort del dictador, d'efervescència una mica d'esperança i efervescència del que seria, del que podrien ser un canvi i uns canvis de valors i aconseguir les llibertats, no? I amb això aquí dins pues estaven, havia el tema, havien les dones, no? La idea de dels grups o vocalies, o almenys jo parlo des de la meva experiència, però bueno, també crec que hi ha moltes coses i moltes de vosaltres que segur que heu estat o esteu encara en vocalies o grups, podeu confirmar, ampliar o variar. El que sempre hi havia com dues preocupacions, no? Una era incorporar contingut feminista en les reivindicacions generals del barri, jo que sé, pues, urbanisme, vivenda, escoles bressol, i després incorporar també reivindicacions o demandes o elaboració de projectes del que serien serveis o necessitats de les dones als barris, des de tot amb un contingut feminista. O sigui, no es demanaven, i això ja ho explicaran millor, o centres de planning o escoles bressol i tal, així sense més, o atenció sexual, sinó que es demanava amb un contingut determinat que servís per apoderar les dones i per fer un canvi de valors a la societat. Això és més o menys. D'entrada, dos dels debats primers amb aquests grups o vocalies, sobretot vocalies,
que es van donar, un era el que la vocalia o el grup no fos només un grup activista i de reivindicació, sinó que també fos un espai de dones que permetés o fes possible l'intercanvi, la solidaritat, l'autoconsciència entre nosaltres. Això, penseu que en aquella època era molt radical, perquè volia dir que feies un grup on no hi havia homes. I això doncs va ser debat entre dones, algunes van decidir que no, que havia homes i dones, però bueno, la majoria van decidir dones, i va ser també un debat molt interessant amb la resta de companys de les entitats, de les associacions o el que fos. I un altre dels temes que també preocupaven és que fos com feies arribar, o sigui, no eres un bolet dins del barri, sinó que el que volies era fer arribar a tot el barri i tenir la complicitat i el recolzament de les dones i de la majoria dels veïnat amb les reivindicacions. No? Penseu que la composició de les vocalies, almenys les que jo conec o les que jo he pogut conèixer amb la coordinadora de vocalies i així, era molt variada. No eren dones feministes radicals o que no sé què, hi havia dones de, jo que sé, des de 50 anys, 60, fins a dones de 20, 24, i amb diferents de provinències. Vull dir, dones que poder era la primera vegada que estaven en un grup d'activista o, bueno, o de moviment, dones que no, dones de partits, la veritat és que eren les composicions i molt diversa. Això era un avantatge, això era un valor de les vocalies i grups. Permetia un coneixement, una solidaritat i alhora permetia fer-se grans entre totes, no? Perquè apreníem totes de totes. Si, en tot cas, si vols, després explico una mica el que fèiem. Sí, a veure, potser, Isabel, tu si ens parles una mica des de les vocalies, centres de planning i els centres de planning. Hola, bona tarda. Jo diria que va veure un abans i un després de lo que serien les jornades catalanes de la dona en quan es van introduir les vocalies a partir del març del 76, jo crec que van introduir drets de les dones a les pràctiques quotidianes dintre de les vocalies. Va ser com una eclosió de sinergies entre dones. Van sorgir debats sobre el paper de les vocalies de les dones en la lluita feminista, que és el que apuntava, i el moviment veïnal. Jo he trobat un document de la vocalia de les dones de la Sagrada Família, justament, que era una proposta possiblement més coneguda, que va ser promoguda per el moviment comunista i per el PSUC, que era un document per uns grups de dones autènticament feministes. Les dones del barri havien de prendre consciència de la seva pròpia problemàtica i organitzar-se per defensar les seves demandes. Proposaven que el rol de les vocalies de dones era ser la consciència crítica feminista per tal d'aconseguir la igualtat de drets de les dones i lluitar contra la discriminació. Aquest document va ser denunciava que moltes associacions de veïns i veïnes perpetuaven la discriminació femenina, ja que es prioritzaven els problemes veïnals i invisibilitzaven els nostres propis com a dones, dret al propi cos, control de la natalitat, eliminació de les discriminacions laborals, etcètera, etcètera. Crec que va ser un document bastant discutit i que va crear molta polèmica, una mica per acabar d'afegir coses que plantejava la Rosa. No? També una mica recordar el que era la coordinadora feminista, que la coordinadora recollia, diríem una mica, tot el que eren grups de dones o de vocalies de dones, etc., dones que venien o d'altres, jo què sé, pues, d'escoles, diríem, o cooperatives que treballaven d'una manera, una escola molt transgressora. I participaven, entraven dintre, anaven a la coordinadora, discutien tota una sèrie d'objectius o de consignes que després això es traslladava als diferents grups o vocalies, i allí es discutia, es posaven d'acord en coses unitàries o no,
Per exemple, hi ha una anècdota, per exemple, que es va plantejar una manifestació el Dia de la Mare a la maternitat per dir que el Dia de la Mare era un dia discriminatori per la dona, etc., no? Per reivindicar el que era el ser mare, per sobre de ser dona i tal. Hi va haver vocalies de barris de les dones van dir que ni hablar, que a les dones les encantava lo del Dia de la Mare i que no les volia fastidiar. O sigui, aquest tipus de contradiccions entre nosaltres era molt sovint, no? I bueno, la vocalia i la coordinadora també a vegades havia, jo recordo alguna, possiblement perquè ha participat allà, i alguna paranoia, no? Aquesta que rara és, pues no serà de la secreta, a lo millor ve la policia, no sé, està, és a dir, havia també una mica recordar lo que era el franquisme i lo que era tot lo que, no, la repressió, etc., no? O sigui, tot això també estava dintre de nosaltres. Jo no he participat en vocalies de dones, sinó vaig participar en la Casa de la Dona, que va ser fundada per les dones lliures, les mujeres lliures, que eren d'una vessant més anarquista, i després van ser elles les pioneres, que estaven en Cardenal Casanyes, i després un col·lectiu divers ens van trobar allà i van fer grups d'autoconsciència, que això era una cosa que diríem com una mica també altre tipus de grups, que eren grups de suport mutu, que es van crear d'una manera espontània, a pesar de que venien dones de fora, és a dir, dones de, jo que sé, de anglosaxones, que ja tenien una experiència i que venien una mica a portar a terme aquí i ensenyar-nos, o a, per exemple, pues, estaria el quadern feminista de la Leonor Taboada, que parla de com és l'autoconeixement, etc., que jo diria que és un quadern que és actual, que no ha perdut vigència. Aquests grups d'autoconsciència en què jo he participat eren grups de suport mutu, es podia expressar-se en llibertat, eren grups informals, entre iguals, solidaris, i que havia, jo diria, força sororitat. Després m'agradaria també parlar d'un... O sigui, la Mary Nash, que també ha fet una, és una historiadora, que també formava part del grup de dones lliures, del que parlava, diu que el protagonisme de les dones va ser anònim, però que consolida les bases d'aquest moviment ciutadà de resistència antifranquista, d'aconseguir un benestar veïnal i crear xarxes solidàries entre dones. A partir de lo que podria ser les Jornades Catalanes de la Dona, el tema de dona i sexualitat i el dret al propi cos va ser una reivindicació i una lluita contra la cosificació del cos de la dona com a objecte i com un instrument del plaer al servei del patriarcat. No volien que el sexe fos un instrument de domini i alienació. També estava la lluita per l'avortament lliure gratuït, que ens ha costat molt, 30 anys, i encara estem aquí, no? Bueno, jo ja fa temps que, a veure si passem el testimoni a dones més joves, i després està tot el tema de la contracepció i la creació dels centres de planificació familiar. Jo no formo part de la primera tongada als centres de planificació, el que conec més és el de Canyelles, que és el que estava ubicat a Nou Barris, i és en el que jo vaig començar a treballar allà. Portava la història del feminisme de lo que seria el centre de la Casa de la Dona, on feien moltes xerrades sobre sexualitat, i sobretot donaven assessorament, informació, i ajudaven a les dones que tenien que avortar a Barcelona per poder-se anar a l'estranger, buscar recursos, etc., per orientar-les. Fonamentalment nos dedicaven, o jo recordo que me dedicava molta part del meu temps a lo que seria tot el tema de l'avortament i facilitar a les dones poder fer un avortament en condicions sanitàries correctes. Aquí era impossible, però a prop, bueno, a Pau, per exemple, hi havia un psiquiatre que ho feia, i després ja estava lo d'Anglaterra, Holanda, etc., no? I donar suport i acompanyament a aquestes dones en aquesta situació tan complexa i difícil
o sigui, diríem, el que comportava per la parella, la clandestinitat, no sabia ningú, la seva família, o sigui, l'aïllament, és a dir, les circumstàncies eren la manca de diners, o sigui, eren unes circumstàncies molt complexes i molt difícils. Què més? Els centres de planificació familiar, el de Canyelles en concret, es va crear com una espècie d'associació cooperativa i van participar dones de la vocalia de dones de Canyelles i també algunes dones, diríem, professionals que ja treballaven i que tenien, que venien fonamentalment, la ginecòloga, per exemple, venia de l'Hospital Clínic, que ja tenia una tradició de formació per part de professionals, ginecòlegs i de llevadores, des d'una mirada una mica més, diríem, de començar a treballar tot el tema de la contracepció. I també havia, bueno, això me la recordava Mariló avui, el tema de, diríem, de com es feien avortaments aquí a Barcelona, i hi havia avortaments, jo possiblement ella ho pot explicar una mica millor, perquè no, o sigui, hi havia el tema de, diríem, que es feien avortaments, alguns avortaments a la casa, diríem, a casa d'algú, es feien en condicions sanitàries correctes perquè eren professionals, però diríem era un atreviment perquè estaven transgredint absolutament les lleis, etc. No? Què més? I després estaven, bueno, en el tema els centres de planificació i orientació familiar, el nom era una mica una espècie de pacte perquè l'havia que agrupar tota la família, etc. Però bueno, als centres de planificació havia unes companyes, a vegades veïnes del barri, que eren les que feien d'assessores i donaven xerrades a les dones, a les seves veïnes i companyes, diríem, de vocalies o del barri. Jo recordo a dues companyes meves, la Manolita i l'Encarna, que continuen visquent en el barri de, bueno, una en el barri de Canyelles i l'altra en Horta. I amb elles hem anat moltes vegades a fer xerrades a diferents llocs, a escoles, a centres, a on sigui. No? Després estava una psicòloga, la Magda Català, que va ser la que va estar en la primera època. I després, bueno, l'evolució dels centres de planning en un principi, després l'Ajuntament, els primers ajuntaments democràtics van començar diríem, a absorbir el que seria a institucionalitzar-los i l'organització es va introduir. Tot això va modificar, en un principi no es notava gaire, però van començar a modificar-se algunes coses, per exemple, per la titulació d'algunes professionals, és a dir, les dones de les vocalies que participaven allà tenien que tenir un títol, facilitar-los un títol perquè poguessin treballar allà. Què més? Es van suprimir alguns serveis d'assessorament a nens o a nenes, també, i bueno, diríem, a nivell ideològic, a nivell de valors, pràcticament havia una certa coherència. Al pas del temps se'n van anar professionals, van venir noves, i la cosa es va començant a desfigurar i a diluir, i ja no era el que havia sigut al principi. Ja la ideologia que havia, diríem, al principi, els valors i la manera de treballar i la manera d'atendre, es va modificar i l'organització la va posar més, diríem, per la manera de, jo què sé, l'organització de les visites, el número de temps que tenies que dedicar-li, etc, etc. Hi havia una altra manera de treballar i la ideologia se va acabar diluint. Com a mínim, jo crec que cada centre de planning va tenir una trajectòria diferent. Uns es van mantenir equips que van estar molt de temps, com el de la Sagrera, i altres es van diluir i les professionals que quedaven cada vegada eren menys i menys i estaven més aïllades de lo que seria el discurs més de feminista, d'esquerres i del dret al propi cos i tot això. O sigui, va quedar, bueno, era contracepció i ja està, planificació familiar, revisions ginecològiques i para de comptar, o sigui, no s'anava més enllà.
excepte algunes companyes que també treballaven dintre de lo que seria la xarxa de, dirien, de los grups de dones i les vocalies de dones dels barris. I aquí sí que feien una feina com seria com paral·lela. És a dir, el centre de Palenque treballava en dos temps. Un temps més treballant dintre de lo que seria la dinàmica més de militància i de feminisme i d'una altra manera de treballar, i després estava el que seria l'organització pròpiament dita, on es feien les visites ginecològiques típiques i ja està. I no havia aquesta treballar en equip, treballar en grup, fer treball preventiu, anar a les diferents entitats, sortir al barri, etc. Tot això es va diluir força. Afortunadament la xarxa comunitària de Nou Barris és molt rica i diríem, i continua sent, i tot això jo diria que va compensar força el que seria el deterioro d'aquest centre de planificació familiar, que és el que, si Mariló vol afegir alguna cosa més, però bueno, jo crec que jo ho deixaria aquí i ja continuarem parlant, no?, d'altres coses totes. No? Jo em sembla que podríem resumir una mica dient les dones des de les vocalies van ampliar, les vocalies i els centres de planning, van ampliar el sentit de la política. És a dir, li van donar un contingut que anava molt més enllà del que entenem per política dintre dels cànons, diríem, establerts. I això per mi és la gran aportació realment que s'ha fet des de les dones. I veure si encara hi ha possibilitats d'això o bé ja està tot emmarcat. Jo penso que una de les preguntes a la Rosa seria què veu fer exactament a les vocalies? Sí, jo volia comentar una mica perquè una... Sí, molt curtet. En els primers anys de les vocalies, evidentment, tenia molt de pes les reivindicacions de llibertats i de drets bàsics. Bueno, ja totes ho sabeu, la llei de divorci, la perillositat social, l'amnistia per la dona, tot això tenia molt de pes. Per nosaltres, des dels barris, tenia també molt de pes el millorar les condicions de vida. Jo crec que una de les aportacions de vocalies o grups de dones al moviment veïnal i a la ciutat és que han donat pes i s'han aconseguit coses. Una altra cosa és després com ha evolucionat, si el contingut feminista s'ha pogut mantenir o no, si més no, però hem estat un dels al·licients i de l'activisme en relació a millorar condicions de vida, entre altres coses perquè en els barris, ara poder no tant, però abans, i no tampoc tan abans, i crec que ara la major part d'ús del temps que es fa al barri ho fan les dones. I aleshores les condicions tant de barri com de serveis, com de tot, doncs les patim bastant nosaltres. També les vocalies sobre grups de dones, el que sí que es demanava és que els serveis o tal fossin públics. Públics volia dir que l'administració, en aquest cas, en molts casos municipal, en altres autonòmica i tal, assumia la responsabilitat de garantir uns drets i uns serveis a les persones, amb dones o serveis més generals, fossin escoles bressol, per exemple, amb dics generals perquè afecten tant a homes com a dones el tema d'escoles bressol, o més concret com l'atenció als temes sexuals o reproducció de les dones o l'atenció a les agressions i a la violència. Penseu que molta de les coses que hi ha ara de serveis, siguin deficitaris o no i tal, en tema d'atenció a les agressions i a la violència contra les dones s'han aconseguit i s'han plantejat o dissenyat des de grups de dones o des de vocalies. I això és molt important. És important el tema d'influència de valors i és molt important la concreció de millora de situacions.
que és que ara segueix aquesta necessitat de millora de situacions, no? Però bueno, també el que sí que volia comentar també de grups de dels grups de dones és que era un moviment feminista, existia una coordinadora de vocalies i grups de dones de Catalunya dins que es relacionava amb la coordinadora feminista, o sigui, era un moviment feminista, participàvem amb la coordinadora a les jornades feministes i altres comissions, i també estàvem dins del moviment veïnal. La major part de vocalies i grups de dones participava o bé directament perquè eren vocalia de l'associació de veïns o indirectament a organismes de coordinació dins dels barris d'entitats o a jornades d'associacions de veïns. Perquè hi havia, perquè per nosaltres era molt important, i bueno, per mi ho segueix sent, lo local i lo comunitari, i el poder actuar i tenir incidència amb el que és lo concret amb contingut, no perquè sí, no en general, sinó que des d'aquí puguis, amb lo micro, per dir-ho manera, puguis canviar, influir, no canviar, no, a vegades no canvies res, però influir en valors més generals. I un altre aspecte que sí que, també perquè no sigui tot tan així, també amb les vocalies i grups de dones ens ho passàvem molt bé. Diu, compartíem moltes coses, jo que sé, a Nou Barris, per exemple, era una, ja, ara que està tan de moda dir això ja és una tradició, pues va haver un moment en què era tradició els sopars de dones del 8 de març a Nou Barris, poder algunes haureu vingut i tot, i això és perquè venien 200 o 300 dones, vull dir, els sopars i el, tot el que és que es muntava, dic Nou Barris, però segur que els altres barris, vull dir, compartíem també aquests moments de creixement. No? La Nou Barris, el grup de dones, fins al 2000 ha estat actiu. És més, va ser un dels grups que va elaborar un pla d'acció contra la violència a les dones, i que va també dissenyar serveis, diguéssim. No? I jo crec que això és, bueno, és una de les... Entre això hi fèiem, i jo crec que totes o bastantes podeu conèixer, i si no parlant, coses que fèiem les vocalies o els grups de dones als barris. Jo voldria fer un tall abans de donar la paraula a la Sidiane, perquè ella ens parlarà de més cap aquí. A veure si havíeu sentit parlar de les vocalies, la gent que sou del barri. Havíeu sentit parlar de la vocalia aquí, per exemple, aquí n'hi va haver una de les primeres a la Sagrada Família. Heu conegut dones que hi pertanyien? Heu sigut de les iniciadores de la vocalia d'aquest barri? Doncs... Perdoneu, és que graven això i també el micro, que parlem amb micro... Ah. Bé, no sé massa bé què afegir, a part de dir que sí que vam ser una de les primeres vocalies, com a tal vocalia de l'Associació de Veïns, perquè hi havia, com heu dit molt bé, comissions de barri, dones, grups de dones, però com a vocalia de dones va ser una mena de... A veure, quan lo de les Jornades Catalanes de la Dona va sortir arrel de l'Any Internacional de la Dona i que... hi va haver, diguéssim, a nivell oficial, s'hi va participar, i a la secció femenina, bueno, o post-secció femenina, etc. Llavors, a partir... Hi van participar. Sí, sí, hi van participar. Llavors, a partir de l'Associació d'Amics de la ONU, que tu deies molt bé, l'Associació de Dones Universitàries, bueno, es va començar a moure una mena d'alternativa aprofitant lo de l'Any Internacional de la Dona, etc. I llavors hi va haver una mica una consigna d'anar a crear vocalies de dones aprofitant, doncs, en els barris que ja hi havia algun grup de dones, i si no, en les associacions de veïns, on també hi havia dones que hi participaven perquè estaven a les comissions o la vocalia d'ensenyament o de sanitat o el que sigui, doncs de crear aquestes vocalies de dones. O sigui que va ser una mica un toc de pito
que hi va haver per part de partits d'esquerres, concretament el SUC i el moviment comunista. O sigui que van ser com els dos partits que van donar el toc de pito d'anar a crear vocalies a les associacions de veïns. Perquè bueno, va ser així. Vull dir que, jo no sé si és... Sí. No totes. No dic, però que va haver un toc de pito bastant important. Bé, sí. Sí, o sigui, tot el moviment que hi va haver... Bueno, no sé. Jo és la perspectiva que tinc. Vull dir que cadascú pot tenir... Jo penso que, per exemple, una de les coses importants del que va ser el moviment de vocalies de dones aquí a Catalunya va ser que és a nivell general, mundial, diguéssim, o fins i tot a nivell d'Espanya, és com bastant especial. I és una cosa que arrel de, no sé, tu parles, per exemple, en França o en Itàlia o el que sigui, hi ha uns grups de dones que són com més... que estan com més aïllats de lo local. I aquí jo crec que una de les coses importants del moviment feminista d'aquí, de Catalunya, va ser aquest arrelament en els barris, el anar a treballar amb les dones. No només unes quantes senyores que potser llegien un article, sinó amb les dones de veritat, de les dones que existien. I en aquest sentit jo penso que això va ser una cosa que va ser un element diferencial amb altres experiències del moviment feminista. Bueno, no sé, què fèiem? Pues seguíem, a banda de treballar amb l'associació de veïns en les reivindicacions del barri, doncs també seguíem totes les campanyes que es muntaven des de la coordinadora feminista, el tema de l'avortament, etc etc. Jo penso que això també va ser molt important perquè va ajudar a crear consciència feminista. És a dir, el fet de que les dones d'aquests grups d'autoconsciència, o que és igual, de parlar dels temes, com li vulgueu dir, que allò que diu que lo particular és polític, no? Vull dir que no ets tu que tens un problema, sinó que existeix aquest problema per a tothom. No? Això penso que va ser una cosa que va contribuir també al canvi de mentalitat de les dones. I per tant també de les filles d'aquestes dones. No? Vull dir que... No sé, m'enrotllo molt perquè no em pensava dir res, però... Ja no sé ni el que he dit. Bé, jo tornaria una mica a les ponents. O sigui, aquest escrat, és veritat que hi havia bastant de toc de pitu, però no totes. I al mateix temps, doncs justament amb els ajuntaments democràtics es van buidar moltes associacions de veïns dels principals líders i fins i tot dones que van passar doncs, a estar als ajuntaments i de menys. I a més, el toc de pitu de que amb els ajuntaments democràtics ja no feien falta les associacions de veïns. I les vocalies, que moltes d'elles estaven en els locals de les associacions de veïns, com que algunes van tancar, es van quedar sense lloc. Per exemple, a Sagrera va passar això. I puc donar altres exemples, però no cal. Aleshores, és una mica en aquesta davallada, en certa manera, i feblesa del que eren les vocalies, sí que la Silvian arriba a Barcelona. I aleshores és interessant la seva aportació perquè justament doncs, la Silvian, ella s'incorpora, no sé com vas conèixer la vocalia o si la vas donar a reviure, a la vocalia de l'Esquerra de l'Eixample. I que justament avui, que encara està a la FAP, doncs ella ens pot aportar una mica la visió d'aquesta unió entre barri i grup de dones. Sí. Bueno, jo efectivament vaig arribar a Barcelona ja havia passat l'any 88, venia de París. Jo venia amb una experiència de dona feminista de, com he dit, quasi de naixement, perquè aquesta consciència de la desigualtat entre homes i dones des de casa, justament en la diferència de tractament entre el germà i la, i la, i la,
i entre germans, quan hi ha germans, en general, des de casa se ve la desigualtat. Llavors, feminista des de sempre. A 20 anys he viscut el 68, que ha sigut un canvi enorme a nivell cultural per a les dones i per a la societat en general, i ha sigut també ha sigut una taca a nivell europeu d'un canvi enorme que ha sigut també aquí a Espanya. Aquest canvi s'ha notat amb aquesta jornada. També tots aquests canvis, totes aquestes lluites que per el dret a l'avortament, per el dret a existir simplement com a dones i tenir el mateix dret, és la consciència, el dret a l'educació, etc. En França, la lluita per el dret a l'avortament, jo de jove he conegut noies que avortaven en clandestinitat. Llavors, quan he vingut aquí, jo era mare de dos nens petits, primer aprendre el català, primer aprendre el català, castellà, buscar feina. Llavors tot això l'he viscut des de... abans de poder entrar en la vida social, he tingut que arreglar coses personals. I la vida personal de les dones, sabem totes que no és fàcil. No? Llavors, bueno, quan he arribat aquí, com he entrat en el moviment veïnal? Les necessitats de comunicar, primer, d'aprendre el català i de transmetre experiències viscudes i preocupacions i compartir. Quan he arribat aquí, a l'escala de l'exemple, justament hi havia hagut tota aquesta història parlant, veient la documentació, aquest cartell fantàstic que és molt emblemàtic, i no hi havia vida. No hi havia una vida de realment com jo havia viscut més jove. No? I em faltava això, jo dic, però com pot ser? Perquè hi havia moltes persones que havien treballat com dones que estaven encara en el barri, però ja molt gran o amb responsabilitats polítiques. No? Llavors, era la població... era una mica abandonada, no? He sentit aquesta... Llavors, m'he sentit interessada a fer funcionar un grup de dones a l'Associació de Veïns. I una de les primeres coses, justament, és el llenguatge. Hem veïns i veïnes, i ens ha costat molt pujar. Una de les primeres preocupacions també era el nom, nomenar les zones, si no són nomenades, no existeixen. I veïnes, fins ara, l'última assemblea de la nostra associació, hem volgut pujar veïnes que no estaven d'acord, i dones que no estaven d'acord. Llavors, això, per a mi i per a nosaltres, jo crec que és el moviment veïnal és necessari, és abandonat una mica, perquè coneix moltes dificultats ara, però és una necessitat perquè viu moltes dificultats, però sense les dones aquest moviment veïnal no existiria tampoc. No veiem al nostre barri 1.200 socis a nostra associació, 900 són dones, 300 homes. Qui treballa més? En general, deixem el poder als homes, no ens interessa en general. Aimera o no sé, però en general, a les dones no ens interessa. Llavors, jo crec, si és necessari, la pregunta que has fet és interessant, perquè d'on venen la necessitat d'organitzar-se al principi és quan justament hi ha la impossibilitat. Llavors, frente a la dificultat de viure en soledat, hi ha la necessitat d'organitzar-se i conquistar algunes mancances que hi ha. No? Llavors, jo he vingut
justament després d'aquestes d'aquesta època on la gent pensava que s'havia guanyat la democràcia, guanyat moltes coses i que, bueno, no havia tantes necessitats de lluitar, no? Llavors aquesta davallada que hi ha hagut venia d'això, eh? Les joves somiaven de viatjar i d'anar a fer màsters, pensaven que tindrien feina, que tindrien estudiar i tot això. El futur era glorioso, no? Era molt esperançador. Però ha vingut la crisi i la crisi ha fet que hi ha moltes mancances i, entre altres coses, la pobresa, la feminització de la pobresa, moltes problemes que hi ha. Pensaven que se solucionarien a poc a poc o que s'havien solucionat, veiem ara que no, que ara tot el que hem aconseguit ho podem perdre fàcilment, segons els resultats de les votacions, veiem a Trump, veiem el que ens pot passar a França a nivell d'eleccions, i ara ara la situació política fa que la necessitat sí que hi és per a les dones, perquè jo formo part de les persones que pensen que justament el futur necessita dones organitzades, no dones organitzades, perquè juntes podem fer moltes coses, separades i aïllades són molt, molt afeblides, no? Llavors, jo treballo en el, jo aprofito per parlar que a la Federació d'Associació de Veïns de Barcelona tenim justament aquesta preocupació de reforçar el moviment veïnal, reforçar les lluites perquè les dones puguin organitzar-se i defendre el que són els seus drets per no perdre el que tenen i per aconseguir resoldre problemes molt profunds, com he dit, la pobresa, el paro, les noies que se van fora del país, que no tenen feina i tot això. Estem organitzant un fòrum veïnal de dones pel mes d'abril per justament intentar conèixer-nos, perquè no ens coneixem. Hi ha molts grups, ara hem entrat en una liquidez. Hi ha moltes dones, moltes persones que lluiten en nostres barris, però no ens coneixem exactament. No tenim força al moment de fer coses, de lluitar contra coses que, com el paro, l'atur femení és un problema que ens hauria de preocupar molt. Perquè és el costat econòmic. Si la dona no té independència econòmica, tota la resta se va... llavors, és un tema important, però hi ha molts temes, la dona aporta moltes coses en els barris, hi ha una injustícia perquè no hi ha una visibilització de la feina que fan les dones i hem d'aprofitar. La ciutat hauria molt, i la societat hauria molt d'aprendre i aprofitar de totes les aportacions de totes les dones que hi ha ara. Ara, el fet que hi ha hagut la crisi i el moviment 15M, que ha fet que hi ha hagut una resurgència de moltes dones joves que no... durant una època, no sé, les que havies viscut una època, era com un desert. Anaven era difícil reunir grups i discutir profundament de temes que ens interessen. Ara torna a haver moltes dones, moltes persones que se moven, però no de manera encara eficaç, per la meva opinió. I l'eficacitat ve quan ens coneixem, ens escoltem i fem coses conjuntament amb una visió de futur. I clar, ara el futur, no podem avançar en el futur, però no podem avançar sense mirar en el retrovisor de la memòria de totes les dones que han fet. Recordo que el 8 de març, l'origen del 8 de març, són les dones de Rússia. Aquest any és el centenari de la Revolució Russa, i que havia començat amb les lluites de les dones en plena guerra, que estaven contra la guerra i pel pa. Llavors, la història ha mostrat sempre que les dones són
donde tienen que estar para defender lo que es vital en la sociedad, ¿no? Y pero s'ha de ens hem de reunir per ens hem de conèixer la societat ha de veure l'aportació enorme que fan les dones, no? Llavors, no sé si jo crec que és una necessitat absolutament de que les dones que treballen que han sortit de casa per a conquistar i aportar a la societat un saber-faire que solament saben fer les dones. Sabem, el saber-faire de les dones, hi ha un capital enorme que hem d'aprofitar la societat. No? I les vocalies de dones, jo crec que ens hem d'organitzar. És una bona eina. Potser no és l'única, però jo penso que sí, perquè hi ha moltes dones, com dir, jo tinc companyes del meu barri que sense aquests grups estarien soles, completament soles, perquè hi ha molts problemes. No? Totes les dones no tenen la capacitat d'anar, d'escriure un article, de parlar i tot això, però tenen la possibilitat de sentir-se identificada, defensada, representada i formant part d'un món on cadascú compta, no? I jo crec que el paper de les dones és primordial, important, sobretot sempre en període de crisi. Estem en un període de crisi i les dones, jo crec que sí, que és absolutament necessari. Llavors, si voleu ajudar-nos a preparar aquest fòrum del mes d'abril, benvingut, hi ha un blog que està en preparació, hi ha un cartell i tot això, us invito a venir i ajudar-nos a fer que aquesta ciutat hi hagi. Tornem a tenir grups de dones organitzades. Jo penso que és molt important d'estar, és l'única manera de ser eficaç i de sentir-se no sola. No. Hi ha moltes misèries, hi ha molts problemes que tenen les dones i necessitem aquesta sororitat, la necessitem. Llavors, jo crec que sí que és necessari, jo crec. I inclou els problemes nostres a la política. Jo penso que, o sigui, aquesta altra mirada, jo diria, fa falta aquesta altra mirada lligada a la vida, a la política. Però també voldria afegir, o sigui, la renovació del moviment feminista. O sigui, no som totes iaies, per sort, sinó que és veritat que hi ha hagut com un buit en aquests anys 90, 80, finals dels 80, en què doncs, tothom pensava que tot estava resolt, però, malgrat tot, o sigui, el manteniment, en certa manera, de la renovació generacional del moviment va venir per les cases ocupades. A les cases ocupades, el fet de viure nois i noies junts va crear la necessitat de grups de dones allà dintre. I aquest ha estat una mica la llumeta de renovació i d'escampament cap a noves generacions. Molt abans del 15M, perquè si no el 15M no es haguessin pogut sentir les veus joves de la plaça. Perquè hi havia tots aquests grups de dones, de barris, aïllats i tal, però d'origen a les cases ocupades. O sigui que moltes vegades mirem malament a les cases ocupades i som realment, jo diria, forns de manteniment d'uns altres ideals, d'una altra manera de veure la vida. I que justament el moviment feminista necessitava, nosaltres necessitàvem una renovació en part de gent molt més jove, amb altres, també amb altres mirades, amb altres maneres de fer, molt més escandaloses moltes vegades, que el que ens havíem anat acostumant. Al començament vam ser molt escandaloses, ens vam treure els sostens, els vam penjar amb una pancarta, de més. I després, mica en mica, ens vam anar
en certa manera, acomodant. Acomodant sense dir que vam deixar de cridar i sense deixar de donar doncs, la llauna, perquè sempre hem donat la llauna al moviment feminista. Però sí que és veritat que aquesta renovació de gent jove ens ha fet bé, jo penso, i desitjo que continuï, perquè els barris avui, efectivament, necessiten també aquests joves que s'ho passen malament, aquestes noies i nois que s'ho passen malament. I si no hi som, doncs, mira, es dissimula. Anem molt bé, uns creixen molt, uns són més rics, els altres són més pobres, ja se sap, la vida és així, i què hi farem? Els que no patim directament, perquè som jubilats i tenim la jubilació, encara. Bueno, i lluitarem per tenir-la. O sigui, però això. I m'agradaria saber vosaltres de tot això què en penseu. Què en penseu d'aquesta necessitat de mantenir aquests grups de barri i lligats o no lligats a vocalies, a mi m'és igual, però aquesta força dels barris on justament es pensi de les necessitats dels barris. Per exemple, si agafem la Sagrada Família i fins i tot a l'esquerra de l'Eixample, aquest cantó de cap aquí, només hi ha dos instituts públics. Sí? Sí, sí. Va. Escoles bressol no n'hi ha. Sí, però molt poques, molt poques. Sí, sí, sí. Bueno, però són coses, vull dir, que necessiten realment que s'apuntin i allotjament per comunitat i per gent gran, no cases de, on guardin els avis, sinó realment on hi hagi una altra mirada sobre la gent gran, doncs això fa falta a tots els barris. És a dir, hi ha mancances. Hi ha mancances i es necessita doncs, que hi hagin uns nous, una nova mirada, que si no, no hi és. O sigui... Serveis sociosanitaris en aquest barri no en tenim. Serveis sociosanitaris en aquest barri no en tenim ni un. O sigui, estan a Gràcia, clar, en tenen 6 o 8. Perquè estan molt, molt junts, però aquí, doncs, no, o sigui, el Palau, que és és privat, però tampoc és... No, és un sociosanitari, però correspon a Horta-Guinardó. O sigui, ja no és el nostre barri. O sigui, l'Eixample, que és molt gran, no té cap centre sociosanitari. I, bueno, potser el del Clínic, no ho sé, si té algun sociosanitari al Clínic, no. Bueno, jo volia, com això s'està gravant i potser s'han dit algunes coses que potser m'agradaria matitzar. Bueno, jo sóc de Nou Barris, també vaig estar a la vocalia de Prosperitat i després al grup de dones de Nou Barris. I llavors quan s'explicava lo del toc de pito de potser per part d'alguns partits de cap a les vocalies de dones, jo crec que cal entendre que el reconeixement de feministes que en aquella època estaven participant amb alguns grups polítics o amb associacions de veïns o amb altres tipus d'organitzacions mixtes, el procés d'empoderament que les va portar a donar aquesta importància a lo local i lo comunitari, que potser avui també es podria donar en aquest sentit, i per tant a la importància de treballar al barri i de treballar amb espais de dones, perquè en aquell moment algunes organitzacions, en aquest cas puc parlar de l'MC i la LCR, la força de les pròpies feministes va fer que es generessin dins dels grups estructures de dones pròpies que tenien una capacitat d'incidència interna i també externa. Vale. Ho dic perquè, clar, deixat així, sembla ser que sigui el partit que dona instruccions. S'ha d'entendre tota la capacitat
que els moments va suposar el moviment també feminista internacional, les jornades catalanes de la dona, per tal de generar aquest treball i que potser sí, van ser dones que estaven més organitzades, doncs que van treballar als barris. Hi ha que entendre també el context de que als anys 70 i 80 la gent estava en molts grups extraparlamentaris i es trobaven al barri. O sigui, aquesta necessitat de lo local i comunitari era un eix de treball important. No? Potser ara també cal fer aquesta crida. Vull dir, que no només està el treball institucional, sinó que és necessari també treballar al barri per part de tothom, de la gent que està organitzada políticament i no està organitzada políticament. Només era per matitzar perquè també s'entengués això. I després, de cara a la Rosa i a la Isabel, crec que cal tenir referència a com va néixer el primer plànning a Catalunya, al plànning de Torre Llobetes, que no ho he escoltat. Sí. En el sentit de que va generar, com deia la Rosa, de no només demanar un servei públic, sinó quin model d'atenció feminista, que va ser un guany, no?, per part de tots aquests grups d'autoconeixença, que van, d'alguna manera, amb negociacions amb les administracions d'aquella època, aconseguir un espai amb un model determinat d'atenció en temes de sexualitat des d'una perspectiva feminista, que després potser no es va tenir la força suficient perquè a l'hora de reclamar que formés part de la xarxa pública de salut es mantingués aquest model d'atenció. No? Es va professionalitzar i es va arribar al que ara tenim de medicalització del cos de les dones, de la sexualitat i tot això. No? Llavors, bueno, també si tenen més informació per això, crec que és important per fer un homenatge d'alguna manera a aquest fet tan important que va ser el primer centre de plànning de Catalunya a Torre Llobeta. Sí, però ja ho he dit. Jo volia puntualitzar una cosa perquè és que abans he dit el moviment comunista i volia dir la Lliga Comunista, perquè el moviment comunista es va fer molt feminista després de les jornades, però prèvia a les jornades no n'era gens. Bueno, això per una banda. I després, posats a parlar de gent, jo volia, ara estava comentant amb la Rosa, que aquí a la Sagrada Família vam tenir la sort de la doctora Villatoro, que treballava a l'Hospital de Sant Pau, que, a la qual hi enviàvem totes les dones que passaven per la vocalia amb problemes d'aquest estil. Pam, anaven a petant allà. Ho dic perquè penso que és una de les persones que va fer una feina molt, molt important. Hola. Bueno, por referencia, porque Maribel o Isabel antes me ha mencionado, soy Mariló Joya y soy integrante del primer centro de planificación familiar de Barcelona de Torre Llobeta. Tenemos que especificar que es el de Barcelona, porque de Cataluña no fue el de Torre Llobeta, fue el del Prat. Entonces, pero bueno, eso forma parte de la historia. Pero quería referirme un poco a diferentes cosas que hay aquí. Soy casi vecina de la Sagrada Familia, vivo en delante de la Monumental, entonces estoy a caballo entre Fortpienc y Sagrada Familia, ¿vale? Entonces, con respecto al golpe de pito que ha sentado mal, que se dijera, pues es que es verdad, es que sienta mal, porque hay una cosa, las mujeres que estábamos luchando desde diferentes lugares en el tardofranquismo, podríamos decir, justamente lo que nos encontrábamos es que nuestros colegas pues no se hacían cargo de nuestras cosas, de nuestras cosas como mujeres. Siempre nos decían, en todo caso, que eso vendría luego, más tarde, no sé cuándo, O sea, era como otras cosas de la revolución que iban a venir luego. Y esta era una de ellas, la lucha de las mujeres. Por otro lado, con respecto a lo que decía ella de la necesidad de hacer cosas desde la necesidad, es que las mujeres hacíamos las cosas porque las necesitábamos. Por ejemplo, en los nuevos barrios, recuerdo San Martín, Belviche, La Verneda,
se construía sin infraestructuras, sin cañerías, no iban a ningún sitio las aguas residuales. ¿Quiénes padecían eso? Principalmente las mujeres, porque tenían conflictos para lavar la ropa, los platos, los niños, el no sé qué. Entonces, iban por delante en muchos aspectos de la lucha de la vida cotidiana. Y lo mismo pasaba con los aspectos relacionados perdón, con la sexualidad y la reproducción. O sea, ¿quién padecía el quedarse embarazada? ¿Quién padecía el, digamos, el no placer sexual, ¿no? O sea, las mujeres nos hemos tenido que ir preocupando de esas cosas y llevarlas adelante e ir luchando por ellas. Y los grupos de autoconciencia, pues lo que hacíamos era eso, enseñarnos nuestros cuerpos a nosotras mismas y a las que estaban alrededor. Y cuando una ya sabía, pues enseñaba a la otra con el espejo, con el especulum. Y si podías, se lo enseñabas a tu pareja y decía, ¿quieres mirar? Mira qué bonito es. Y si él se prestaba, pues bien, y si no, pues nada, pues pa'lante, ¿no? Y las discusiones pues eran muchas y variadas. Es verdad que aparte de las mujeres y de los feministas, estaban algunos profesionales que ayudaban a las mujeres, ¿eh? Aparte de las vocalías, yo pertenecía a DAIA, Donas para el Autoconocimiento y la Anticoncepción, que era un grupo que se dedicaba a fomentar todo esto, ¿no? De lo que estoy hablando. Y había unos profesionales que nos ayudaban muy mucho. O sea, yo las primeras pastillas anticonceptivas que me tomé, que conseguí, porque entonces no se podían tomar como anticonceptivos, sino como reguladoras de la menstruación y durante 3 meses, pero bueno, mis primeras pastillas anticonceptivas me las dio un compañero comunista que las había conseguido de un amigo suyo médico. Y bueno, y él me las iba dando cada mes y bueno, pues las tomaba. Funcionábamos así. Si queríamos hacer cosas y estar tranquilas, y a pesar de eso me quedé embarazada. Y a pesar de eso tuve que hacer un aborto clandestino también en Barcelona, ¿eh? Entonces, todo eso ha sido como una lucha muy, muy grande. El primer centro de planificación familiar municipal de Barcelona se hizo por diferentes entidades feministas, vocalías de mujeres, el DAIA y asociaciones profesionales que estaban trabajando con planificación familiar. Y entonces se hizo un pacto entre todas estas personas y entidades y se hizo un curso de formación, digamos, que en la que se pretendía hacer expansiva la ideología feminista en la atención a las mujeres. Y entonces, el Ayuntamiento de Barcelona en aquel momento, el primer ayuntamiento socialista y democrático que hubo, puso como condición que trabajáramos en el primer centro de planificación familiar mujeres que estábamos trabajando en los diferentes grupos, que estábamos haciendo planificación familiar como podíamos o porque se hacían incluso visitas ginecológicas en algunos lugares y vocalías, que fuéramos mujeres que estábamos trabajando ya en esto, pero que tuviéramos titulación universitaria. Lo puso como condición. Pero eso no quitó que se hiciera un curso que se llamó de consultoras, consultoras de planificación familiar. Entonces, en nuestro primer centro de planificación familiar, como habíamos personas universitarias y con titulaciones, ¿cómo se dice esto? Los diferentes grados, ¿no?, que había en el ayuntamiento para pagar, ¿no? Por ejemplo, una médica cobraba más que una trabajadora social o que una enfermera o la psicóloga, que era en mi caso, pues tal. Entonces, lo que hacíamos era que repartíamos el sueldo entre todos y nos cobrábamos la misma cantidad todos. O sea, llegamos a ser... bueno, pues hacíamos muchas cosas y que estaban muy bien. Después hubieron protestas desde muchos lugares, desde las asociaciones profesionales, sobre todo, para que el feminismo saliera de los centros de planificación familiar, pero la verdad es que a trancas y barrancas se ha mantenido hasta tiempos muy, muy recientes, con muchísimas dificultades en muchos lugares, y también es verdad que no se ha podido seguir con la ideología feminista. Eso es cierto, pero que muchas profesionales
que todavía algunas están en activo, yo ya no, estoy jubilada. Bueno, pero estoy haciendo otras cosas, ¿eh? Entonces, pues, han conseguido y luchan por mantener esta cosa. Entonces, la cuestión de las mujeres ocupas. Es verdad que las mujeres ocupas han hecho cosas muy importantes. Por ejemplo, han recuperado el libro Nuestros cuerpos, nuestras vidas, de las mujeres de Boston. Y entonces ellas ahora pues tienen un tesoro, que es Nuestros cuerpos, nuestras vidas, que es el que teníamos pues en los años 70, nosotros también, y por los que empezamos a hacer el autoconocimiento de nuestros cuerpos. Será ese libro el que nos enseñó, después fue el de Leonor Taboada, y después vino el libro aquel que se llamaba Masturbación, que bueno, aquello ya era pues como el catón y el catecismo para todas nosotras, ¿no? Entonces, ha sido muy importante, pero claro, es un movimiento muy marginal, el Ocupa. Muy marginal en el sentido de que tú has dicho cómo está desprestigiado socialmente, ¿no? Y entonces, bueno, afortunadamente hay muchas otras cosas hoy día, está toda la discusión sobre el género, el gender, el fluir, los trans, LGTB, todas estas cosas, y bueno, quizás también es otra manera, ¿no?, de poder hacer las cosas, pero sí que hay gente joven que también quiere hacer y que hace. Y tú nos has llamado yayas. Bueno, yayas no estamos, ¿eh? Alguna puede ser yaya, pero no, todavía podemos dar mucho de nosotras y acompañar a las jóvenes en todo este camino, porque nosotras tampoco empezamos solas y también empezamos recordando una historia e intentando recuperar una historia que nos había arrebatado el franquismo. Pues bueno, pues a seguir para adelante, ¿no? ¿Vale? Gràcies. Hi ha algú més que vulgui intervenir? Sí, i tant. Ens queden 5 minuts. No, jo només volia parlar del tema aquest de relleu que dèiem i de l'AIM. Jo crec que, pel que conec, tot el tema de les dones joves, diguem-ho així, una franja ampla de joves, penso que no hem d'anar amb idees preconcebudes en relació a l'organització, al treball i tal. Vull dir, el model o de vocalies o de grups que per nosaltres potser ha estat molt útil i també socialment, potser no és. Igual que el model de comunicació, de relació i tal, que sí que és i que jo sí que crec és que hi ha molts àmbits amb dones joves organitzades d'una manera diferent, segurament, i que són molt potents. Tenen una potència molt gran. Hi ha preocupacions que potser no eren les nostres, però jo, per exemple, que he treballat i vinc i conec lo de l'economia social, doncs sé que, per exemple, hi ha una emergència molt forta del tema de l'economia feminista, que potser per nosaltres no tenia sentit i que, en canvi, aquí hi ha molt de potencial. El tema de com organitzar la societat posant la vida al centre i les persones en el centre, tot això prové i això ho estan agafant dones joves. No? Dic això i dic altres aspectes de tema d'agressions, per exemple, o de violència, no? I si això, jo crec que ja, vaja, que relleu, diguéssim, ja, que potser d'una altra manera i que nosaltres no tal, però que també la feina que puguem fer nosaltres organitzades amb grups de dones al barri o des dels llocs on estiguem o participant o intentant, com deia Sibiana, de fer algunes, no sé, per exemple, les últimes jornades feministes de les radicalment feministes, allà hi havia un munt de dones. Allà vam estar compartint i un munt de dones joves. Vull dir que, bueno, poder també som nosaltres que hem d'estar una mica amb les orelles, no?, i amb la vista al tanto i apuntant-nos a coses, poder no al ritme que porten, però jo, vaja, crec que sí. I que val la pena nosaltres i la resta. És a dir,
anar ampliant el sentit de la política. Podria ser una mica aquesta conclusió d'una mirada a nous problemes, una mirada més incloent i no tan estereotipada masculinament de la vida. I és això, posar la vida al centre, com deia la Rosa, i a partir de la vida veure doncs, altres maneres, altres, i anar incorporant, anar sumant. El principal és anar sumant. Moltes gràcies.